Hola, us donem la benvinguda a la Casa del Joc. Ens trobem a Barcelona, a la Fabra i Coats, en el Festival d'Au. Aquest any és la 10a edició i, a més, presencial. Dic això de presencial, ja que l'any passat va haver-hi problemes de fer-ho físicament degut al tema del Covid. Però no, aquest any podem provar els jocs de primera mà i estem molt contents de ser aquí. Dins del festival trobarem diferents espais. Per exemple, hi ha el Dauet, que és on les famílies poden compartir una estona amb els seus fills jugant a tot de jocs infantils i familiars. També trobarem un espai exterior per comprar jocs de taula i per jugar a jocs tradicionals que ens han marcat la nostra cultura al llarg de la nostra vida, com per exemple serien les villes catalanes. També tenim un edifici on veure diferents tipus de jocs de rol i jugar-los, i també provar jocs prototipus, és a dir, jocs que estan encara en fase de disseny. Alguns ja estan seleccionats per editar-se, però d'altres, en canvi, encara s'han d'acabar de perfeccionar i aquí és un espai perfecte per trobar gent que provi aquests prototips. I finalment, tenim l'espai més gran del festival, en el qual pots anar a provar jocs que els diferents editorials et proposen. Tu seus, i ells t'ensenyen el joc, jugues i t'ho passes bé, així de senzill. Això només és una petita explicació del que podem trobar al festival. Si teniu ganes de veure què és i què s'hi cou aquí dintre, acompanyeu-nos que anem a veure-ho. Com podeu veure, ens trobem a l'espai de joc tradicional, un espai obert aquí a l'aire lliure, on hi ha això, precisament, jocs de tota la vida, els jocs tradicionals. Què trobem? Doncs trobem les clàssiques baldufes, podem trobar el llançament de bitlles, la fona, jocs una miqueta més estranyets, com per exemple serien els Maxi Freezers, de jocs d'equilibris, de malabars, més ben dit, com serien els Diables. I bé, pràcticament això, joc tradicional per tota la família, que poden venir aquí a gaudir una bona estona. Aquest és l'espai Dauet, on, com podeu veure, les famílies poden venir a jugar amb les seves criatures i s'ho passaran molt bé, perquè pràcticament hi ha jocs de tot tipus, hi ha jocs de construcció, hi ha jocs de taula, que, com podeu veure, destaca molt la marca AVA, és una de les grans editorials dels jocs de taula, i també podeu veure jocs sobredimensionats i jocs d'exterior. Ara ens trobem al que seria l'entrada del saló de la fàbrica de creació. En aquest espai el que podem fer és provar jocs. Les diferents editorials estan distribuïdes per diferents zones i tenen taules en les quals, si tu t'asseus, aprendràs un joc concret d'aquella taula amb un monitor que està especialitzat en aquell joc. Per tant, podem veure diferents editorials, com podrien ser les clàssiques com De Vir, que publica també en català, o hi ha Guerra de Mitos, Trangis, hi ha Zacatrus, diverses, no cal fer tampoc una enumeració de totes, i està molt bé perquè proves tant jocs que ja coneixem de fa anys com jocs novetats d'aquesta temporada. També dir que hi ha espai aquí a l'entrada del Consorci per la Llengua per potenciar una miqueta el que seria el joc en català. I bé, en general és un espai completament lúdic per seure, jugar amb els amics, aprendre i descobrir molt. Ara ens trobem en el pis en el que estan jugant a jocs de rol. Entrarem només una miqueta a veure-ho per no molestar-los, que estan ficats a l'aventura, i després anem al pis de dalt, que hi ha tots els jocs de prototips. Ens trobem a l'espai de prototips de jocs de taula. Aquí és on es couen els jocs que vindran en un futur. En trobem de dues tipologies, dels de Berkami, que ja pràcticament només falta fer-li les participacions per poder-se editar, però que ja estan pensats per editar-se, i d'altres que simplement falta acabar de retocar-los a partir de tastar-los una miqueta i anar-los jugant i que s'esperen que en un futur es puguin publicar. Ens han proposat una activitat molt interessant, que és aquest passaport que tinc aquí a les mans, que el que fa és que si tu jugues als jocs de diferents tipologies de les que hem dit abans, pel fet de fer-ho entres en la participació de guanyar uns jocs de taula gratuïtament. Llavors, quants més jocs hagis jugat i hagis participat, més segells tindràs i, per tant, més fàcilment podràs guanyar un joc.
Bé, estem a la recta final del que seria el Festival d'Au. Com podeu veure, doncs ja és fos, ja és de nit. Falten 3 horetes aproximadament perquè s'acabi el festival i el local està superconcorregut, hi ha molta gent que vol aprofitar aquestes últimes hores per fer les partides que pugui. Nosaltres, per la nostra part, ens acomiadem, esperem que us hagi agradat, que hagueu descobert el festival i si ja el coneixíeu, doncs recordar-lo i anem a fer les últimes compres i les últimes partides. Doncs això és tot. Moltes gràcies i fins la propera!